El nou pla director de comerç ha de definir les polítiques que s'aplicaran durant els propers anys i ha de tenir en compte també altres sectors com la restauració i els serveis i també els mercats i mercadals i les fires. L'Ajuntament i la Cambra de Comerç treballen intensament aquest estiu per enllestir el document i presentar-lo a finals d'any o principis de 2025. I l'objectiu que tenim és aquest mes de desembre doncs, ja portar-lo aprovació inicial o, si més no, al gener, aprovació inicial definitiva, comptant doncs, tots aquests passos, no? Tota la feina que està fent Cambra, tot el consens que estem buscant a nivell polític, de tal manera que tinguem aquesta aprovació ràpida a finals de desembre, principis de gener del 25 d'aquest pla director de comerç. El projecte s'arrossega des de fa anys. L'empresa que l'havia de tirar endavant va renunciar i el consistori va signar un conveni amb la Cambra per reimpulsar-lo. Ara, una primera diagnosi del sector es traslladarà a la taula de comerç i es compartirà amb les associacions de botiguers. Cardona remarca que en els últims mesos han sorgit noves entitats a diversos punts del territori. El que estem fent ara des de l'Ajuntament aquest mandat és aquest suport d'aquest acompanyament més administratiu, més comunicatiu, intentar treure aquesta feina tan feixuga que estaven assumint doncs, els perfils voluntaris de les associacions comerciants. Doncs, aquí, doncs, el Servei de Comerç, ens hem reorganitzat per donar aquest cop de mà amb aquestes tasques. Durant el 2025 s'acaben les concessions dels mercadals a tot Catalunya, per això també serà un bon moment per definir el model i plantejar una segona edició setmanal. I hem de definir doncs, aquest nou mercadal que volem els dimecres a la nostra ciutat, si és necessari un segon mercadal a la ciutat un altre dia. Terrassa és una ciutat, és la tercera ciutat de Catalunya, quarta, depèn com ens ho vulguem mirar, però sí que és veritat doncs, que segurament ja tenim la necessitat de tenir un segon mercadal, probablement en cap de setmana, per donar cobertura a les persones que els dimecres doncs, estan treballant i que volen anar a comprar en aquests mercadals, doncs, tenir aquesta necessitat de detectar com ha de ser i on ha de ser. Això també ens ha de fer aquest acompanyament, aquest pla director. Pel que fa als mercats municipals, el pla director també busca la manera de revitalitzar-los, reorganitzant horaris i proposant fórmules per assegurar la viabilitat econòmica dels negocis. El regidor planteja un model mixt on les parades d'alimentació convisquin amb les de restauració i altres serveis.